Del 4 al 15 d'agost, Càlids celebrarà les seues festes majors i la veritat és que ja tenen el programa imprès, tots els actes ben detallats, les fotografies de les representants festeres totes a punt i avui volem aprofundir en tota aquesta activitat festiva amb l'alcaldessa de Càlids que ens acompanya a l'entrevista. Ernestina Borràs, benvinguda. Moltes gràcies. Com sempre és un plaer, parlarem de festes, també parlarem de molta altra feina que s'està fent a l'Ajuntament de Càlids perquè és estiu, però veiem que la feina no s'atura, però avui toca començar, doncs bé, si et sembla, per la portada mateix d'aquestes festes patronals que viureu en breu al municipi i que és ben estiuenca i ben representativa, eh? Sí, aquesta portada és la guanyadora d'un concurs que per segon any hem realitzat des de la regidoria de festes. La guanyadora és Mar Anglès Sancho i com veus és representativa del poble perquè bueno, això són el carrer Major, l'església, és una fotografia antiga de Càlids de fa molts anys representant bueno, els actes festius i és, la veritat és que és molt bonica i va ser la guanyadora. Molt bé, un aparador perfecte per a unes festes que, Regina, com les podem definir així a grans trets? Bueno, les festes d'enguany són més llargues que lo de costum, si t'has donat compte, del 4 al 15. Normalment nosaltres es comencem en divendres i la idea sempre és acabar el diumenge de la setmana següent. Però enguany, com que el 15 cau en dimarts, doncs, bueno, en una reunió que vam tindre els presidents de totes les associacions, bueno, vam quedar d'acord en que s'allargarien fins al dia 15, que és festa. Nosaltres ens ho condiciona, bueno, són festes patronals, el nostre patró és el 10 d'agost, Sant Llorenç, entonces el dia 15 no té per què ser, però ja que és festa nacional, pues bueno. Dir que bueno, el pressupost, està clar que sempre varia alguna cosa, però que el pressupost en un principi és lo mateix, i teníem dos dies que en vez d'haver verbena, com sempre n'hi ha, pues bueno, hi ha un dia d'humor en Eugeni Alemany i un altre dia en un mag. I el resto de dies, pues bueno, les verbenes, Càlids és reconegut per tindre sempre unes molt bones orquestes de primera línia nacional i seguim mantenint aquesta línia. Molt bé, perfecte, així que veiem a grans trets, eh? Bona qualitat i com aquell dia jugant sobretot per als dies de festa que són els dedicats als veïns que s'ho mereixen, eh? Sí, s'ho mereixen, mos ho mereixen tots durant tot l'any pues, estàs cada un a la seva tarea i són unes fetges en les que la gent que són del poble i viuen fora per la circumstància que siga pues, retornen al poble i són dies de germanor i d'alegria per conviure i passar-ho. Oblidar-nos una miqueta d'aquells problemes que tots tenim. Molt bé, doncs vinga, anem seguint una miqueta al programa, si et sembla començarem parlant del primer dia, del dia del pregó oficial de l'inici de festes, perquè hi ha moltes joves enguany com a representants, no? I la veritat que això sempre a la part més jove i al poble en general dona molta alegria, i a més amb el mantenidor, que crec que enguany és de luxe també. Sí, també. Bueno, les reines i les dames de Trinity infantils i les reines majors i les grans, en són 15, la reina gran és Andrea Prunyonosa i la menudeta, la infantil, Izaskun Cifre, que han sortit escollides per sorteig i bueno, pues, el resto, pues, cada una és la representant de les grans, cada una és la representant de diferents entitats del poble que aporten la seva dama, que per cert aprofito per donar-li les gràcies perquè és una col·laboració molt important per totes les festes. La ve o no les reines i dames pues dona una altra alegria, un altre aire a les festes. Dic que Càlids fa més de 40 anys, perquè no vull dir-te exacte, però fa uns anys que ja vam celebrar el 40 aniversari, on ens vam retrobar totes les que havíem sigut reines de les festes, i bueno, és una tradició i la veritat és que és un dia especial que s'espera amb molta alegria, el dia de la presentació. I com bé dius, el mantenidor d'enguany és Vicent Aznar Roig, que és el director de l'agrupació musical Vila de Càlids. És una persona que, a part del lligam que té professional com a director, doncs, bueno, també té vínculs personals en el poble i hem cregut convenient de que sigui aquest any. A més, que l'agrupació musical s'ha presentat al certamen provincial de bandes de música i va obtindre un primer lloc
Per lo tant, pues, bueno, d'alguna forma un reconeixement també cap al director que bueno, és un educador dels nostres jovens musicalment. Exacte, perquè a través de la banda, déu-n'hi-do la feina que es fa precisament en això, en l'educació de tots els que van passant, especialment dels més jovens. Bueno, serà una nit magnífica la del divendres 4 d'agost, on es donarà el tret de sortida en aquestes festes, que bueno, ja hem comentat a grans trets, però bueno, si anem concretant una miqueta, Ernestina, sí, ja ens podem passar. Sí, bueno, el dia 4, en divendres, que com t'he dit sempre es comencem, a migdia és el volteig de campanes al vol, que ja t'he ficat ja la pell de gallina i ja estàs a migdia, estàs introduïda dins de lo que és les festes patronals. Hi ha una globota per la Unió Jove de Càlig, organitzat per Nets, i també la Isa de Senyeres de la Torre, que és un edifici emblemàtic del nostre poble. Després, per la tarda, és el pregó de festes, que com bé ens costum ja, el grup de teatre Corrom Conco fa un teatret una mica de paròdia que la gent ja espera amb molta expectativa, perquè ja són les primeres sonrises de cara a totes les festes, i acompanyat com sempre en l'agrupació musical Vila de Càlig, no només en exacte sinó en tots els dies bous i en totes les cercaviles que n'hi ha. I per la nit ja és la presentació de les reines i les dames, com hem dit, és un dia molt especial i esperat per tots. Ahir amb col·laboració de diferents entitats, però l'Associació Esportiva Moute és la que ja fa dies que estan organitzant i decorant tot el que és l'escenari. L'escenari, com bé he dit moltes vegades, l'escenari de Càlig i la presentació de Càlig és un referent, sempre és molt lluït i la veritat que porta molt de treball i són moltes hores i molta gent dedicar que no se veu. Ja fa dies que ho estan duent a terme. Ho feu a l'aire lliure, això? Això és a la pista d'estiu. El centre de cultura té una pista detrás, que és la que s'utilitza també com a pista de l'escola, i allí pues, és tancat, però bueno, a l'aire lliure, sí. Molt bé, tot preparat ja ben aviat per a aquest dia de màxim protagonisme de les joves. Molt bonic, la veritat. I seguim endavant perquè arribarem després d'això el cap de setmana primer, que bueno, primer i últim sempre són els que la gent ve més en massa. Després alguna gent sí que són vacances, però potser encara no es treballen. Sí, però bueno, el que bé dius, els caps de setmana, per això les començar sempre en divendres, per poder aprofitar un poquet més el cap de setmana per la gent. Pues, bueno, hi ha el dissabte pel matí, hi ha tallers de farol de moro, el concurs de dibuix per als més menuts, i després també hi ha exposicions de les mestres de casa, del Fotoclub La Torre, després també en fan altra d'unes figuretes metàl·liques, i futbol. Aquest any també n'hi ha un partit de futbol de veteranos, que també la veritat és que estem esperant a veure què tal sortirà tot això, organitzat per la regidoria d'esports, per Marcel González, el nostre regidor, i també per el Càlig Club de Futbol. Eixe dia és un dia, pues, bueno, dissabte, es començant en coses així més ligeres de cara, i a més en moltes activitats, segur que alguna me deixaré. Ja passem al diumenge, que eixe dia sí que és un dia molt important per Càlig i reconegut per tota la comarca, que de matí és la construcció d'Escarafals. Càlig és un poble de tradició de bous al carrer, i entonces pel matí és la construcció de Carafals, de la plaça, el típic esmorzar, i per la tarda ja és l'entrada de bous a l'estil Calijó, que tenim el cartell aquí detrás. Com sabeu, és festa d'interès turístic provincial, i aquest dia és moltíssima la gent que ve de tota la comarca a acompanyar-nos en este acte. Anteriorment, a les 8 de la tarda, que és l'entrada que nosaltres diem, hi ha diferents activitats organitzades de música, de ball, per l'Associació Esportiva Moute. I després, bueno, per la nit ja ho hem volat ja i seguia en les verbenes, com t'he dit. Durant tots els dies, les verbenes i bous, tant pel matí com per la tarda, hi ha alguns dies que també hi ha bous volats. Pues lo que t'he dit, després està l'Associació contra el Càncer, que també fa el dia contra el càncer, homenatge a la gent major. El dia 15, és per no anar mirant dia a dia, el dia 15 és la dansa popular, en la que tots intentem aportar les nostres danses. Enguany, com a
fet com una novetat és que fan el Dia de la Dona Calijona, ajuda, bueno, i sobretot organitzat per l'associació Les Amedetes, i bueno, pues, mos faran coses diferents d'aquest dia per a totes les dones. Bueno, és una celebració, una celebració en un dinar de germanó totes juntes al Centre de Cultura, i durant totes les festes, el que us he dit, la Unió Jove fa organitza un dia de paelles també, n'hi ha de l'escola de ciclisme, també n'hi ha un altre dia en activitat, actes per a tots els menuts, en un tobogan aquàtic gegant, l'any passat ja se va fer i va ser tot un èxit, i bueno, moltíssimes activitats. I el que comentaves de l'humor, no?, que també serà una de les... El dia 8, per la nit, Eugeni Alemany, monologuista, en Rural Comedy, que també són monologuistes d'aquí de la comarca. Pues, bueno, tindrem una tarda, una nit diferent. Eixe dia no n'hi ha verbena, com us he dit, el tindré que allargar-se, pues, bueno, els diners són els que són també, i a vegades no és necessari. Bueno, se compensa i també se fa una miqueta. No, perquè a més que la gent estem acostumbrats a una qualitat d'orquestes i s'intenta, pues, mantindre, entonces, claro, pues, tampoc és necessari que tots els dies, i també va bé, perquè així és, si a meitat de festes descanses una miqueta, pues sí, a més que també vos arriba el dia del patró, que suposa que este dia és una mica més, no?, d'actes religioses i de... El dia del patró realment és un dia per les dames, i això és una miqueta agotador, perquè de matí és la missa, la processó del patró, i per la tarda són les carrosses. Ah, les carrosses, que també sí, són... No vaig equivocada, sí, no es para. Sí, no, aquest dia és un dia, bueno, molt ajetreat i molt bonicó, també molt esperat per tots els jovens, que ja a dia d'avui estan preparant les seues carrosses i les seues disfresses. És un dia que la veritat és que s'ho passen molt bé. Per aquest dia, sí, demanar, per supost, que tinguen compte, que tinguen cura, i una miqueta de civisme en la cabalgata, que tota la gent s'ho mereix, i se trata de que s'ho passen bé tots. I a la nit del mantó i la corbata, això què vol dir? Que s'ha d'anar especialment mudat? Sí, aquest dia normalment les dames, les reines, pues, van vestides de gala també, i entonces tota la gent que entra al ball en mantó i corbata, pues, després se fa un sorteig i se sorteja un mantó i una corbata, entonces també és algo que ha de ser en tradició. A més, també sou dels que vos agrupeu bastant per fer sopars en comú, a la fresca, així més de germanó, fem bastant de poble. Sí, bueno, l'últim dia de festes sempre n'hi ha un sopar popular també a la mateixa pista. És com a cloenda de les festes, antes del castell de focs, i allí la veritat és que són moltíssima gent la que també mos unim eixe dia per a fer el sopar. Molt bé. Abans parlaves de les entitats, de la importància que tenen, i sobretot les taurines, que a banda de l'entrar, també sempre intenteu tindre molt bones ramaderies durant totes les tardes, sí, matins, etc. Hi ha concurs, tots els dies és concurs de ganaderia, entonces, claro, al ser concurs, cada ganader, pues, porta, se suposa, que el millor bestiar que té per donar un espectacle, pues, bonicó a tota la gent que els agrada, o mos agrada el tema de bous, sí. Perfecte, doncs escolteu, del 4 al 15, que hi ha més dies de festa de lo habitual, els programes ja estan impresos, a més també ja els podeu trobar disponibles a la pàgina de Facebook, a la web de l'Ajuntament, sí. I suposo, Ernestina, que voldràs aprofitar per convidar a tothom a que gaudisca de la festa, abans diem, una mica responsabilitat, sí, sobretot, sí, sí, però aprofitar-ho. Per supost, aprofito l'ocasió que me doneu per invitar a tota la gent de la comarca a que passo en altres estos dies de festa, que segur que s'ho passaran molt bé, la gent de Calitxó molt acollidora, i són unes festes que n'hi ha actes per tot tipus, des de menuts fins al més gran. El que sempre demano és que, per supost, en civisme, en harmonia, en responsabilitat i una mica de respecte al resto de la gent, i segur que ens ho passarem tots molt bé. Molt bé. Estem parlant de festes avui perquè evidentment era el tema principal, però és que els temes del dia a dia a Calitxó no s'aturen, ni siguen festes, ni sigui estiu, ni sigui el que sigui, i la gestió evidentment és un dels puntals importants. Avui volem parlar també amb l'alcaldessa del municipi precisament de tota aquesta feina que s'està fent, perquè en aquestes últimes setmanes hem tingut també molt bones notícies, no?, en plans d'ocupació, etc., i coses bones. Sí, la veritat és que tot són notícies bones, el que últimament, el que porta
això, molta feina, però això entra dins de la nostra tasca. Han sortit plans d'ocupació per mig de la Generalitat Valenciana, que s'han tingut que traure ràpid perquè teníem que, i a més aprofitar-los de cara a festes, de joves, vale? Unes subvencions per a joves menors de 30 anys, en el cas de Calitx són 3 les contratacions. Després la Diputació també va traure una altra subvenció, que ja hem contratat una persona també per als 3 mesos d'estiu, un pla d'empleo local que també hem contratat una altra persona, i ara n'han sortit 2 més de la Generalitat, que són per aturats de majors de 30 anys i de llarga duració, que també hem demanat 8 places. Aquesta està encara per decidir, encara no sabem si ens donaran, però la veritat és que estem contents perquè està donant moltes oportunitats a la gent aturada de tots els nostres pobles, que ens fan falta. I com bé has dit, doncs està també el Fons de Cooperació, que per primera vegada la Generalitat ha donat ja a tots els pobles valencians. A Calitx mos pertoquen 41.000 euros, dels quals 20.000 ja els han cobrat, esta setmana passada els van cobrar, per tant això és un respiro que dona a tots els pobles i estem contents. També aprofitant la temporada ara d'estiu, la Generalitat Valenciana està fent les obres per un nou menjador escolar, no en tenia. Molt important, la veritat és que és una reivindicació que teníem, que estàvem demanant i han acceptat la conselleria. Estan fent les obres ara a la temporada d'estiu, que és quan els xiquets no van al col·le, per tal de que el nou curs escolar ja puguen tindre el menjador. Com saps, bueno, això és important per a totes aquelles persones que puguen conciliar la vida laboral i la personal per poder optar a un lloc de treball que estàs ara, doncs a la millor els podia ser una trava el fet de no tindre els xiquets a l'hora de migdia. Per tant, bueno, contents. En quant a tant de Diputació com de Conselleria, fa uns mesos van fer la carretera de Calitx a Sant Jordi per part de la Diputació, una curva molt perillosa que teníem, perquè ara la veritat és que des de que s'ha fet la carretera pues, ha millorat moltíssim. Per part de la Diputació també han fet un parxeo a la carretera de Calitx a Vinaròs, que és la carretera important per nosaltres per baixar a l'hospital. Uh-huh. I per part de Conselleria de la Generalitat, la primera visita que jo vaig fer a una conselleria va ser a la d'infraestructures, a la consellera Maria José Salvador, per tal d'explicar-los la necessitat que teníem de que la carretera des del polígono El Collet de Benicarló hasta Càlix de poder ampliar-la, i bueno, va prendre consciència en seguida, coneixia d'esta demanda, i de fet pues, ara farà un mes i algo ja va vindre a veure les obres acabades. Per tant, més que contents de totes les actuacions que s'estan duent a terme al poble. Pues sí, la veritat és que es veu prou implicació per part tant de l'exprovincial com de l'autonòmic, en este cas de fer arribar fons de que es pugui treballar, ocupar i a més de millores. En fons més bé locals també aneu treballant en algunes altres coses al municipi? Sí, bueno, com t'he dit, està el empleo local que han fet ara per festes, una contratació d'un PO per 3 mesos, i després estem fent obres. De cara al Plan 135, que saps que la Diputació enguany va modificar, i la veritat és que ens facilita molt més el treball de tindre que preparar molt de tipus de subvencions. Tenim ja el projecte, el tenim en Diputació perquè els tècnics de Diputació ens donen el vistiplau al projecte, i anem a fer l'obra del carrer Castelló. És un carrer que està realment malament, hi ha molts al poble que estan malament, però eixe creiem que és un dels, tot i sent un carrer nou, pues està en males condicions, i anem a fer-lo tot nou. Ara, esta setmana passada, vam fer asfaltar el camí que porta a l'Ecoparc. Esta setmana també ens fiquem en el tema d'asfaltar de l'Avinguda Blaso Sanz i d'un camí rural, el camí Les Lleues, que és un parxeo però que realment estava molt malament. Tot això pues, bueno, és el dia a dia. Bueno, a part d'això, pues, clavegarams al carrer, hem estat treballant molt durant la temporada arreglant tot el clavegaram, hem fet alguna plaça i és la feina que ens pertoca. Una cosa important també que mos obri també
algo que portem l'equip de govern per poder-ho fer l'antes possible, possiblement ja no estigui jo, però no, és un primer pas, és la sessió per part de la Diputació Provincial de la antiga Càmera Agrària, de l'edifici de la Càmera Agrària. Este edifici era un edifici de propietat de la Diputació, de les antigues càmeres agràries que saps que hi havia, i estava en unes condicions, estava en aluminosis, i per tant teníem cedida l'ús per una quantitat d'anys, però no la podíem aprofitar perquè la van tindre que presentar per l'aluminosis. Entonces, en una de les visites que a la Diputació, al president de la Diputació, el senyor Javier Moliner, li va traslladar la necessitat de que o bé ells feren les obres perquè estava ruïnós, o si no, que mos ho cedís, que mos ho donaren a l'Ajuntament, i quan podríem faríem nosaltres les obres. I ha sigut així, ho han acceptat. De fet, estem esperant ja en breu per firmar l'escriptura de la cessió de propietat a l'Ajuntament de Càlig. Ahir està previst en un futur poder ficar un centre de dia, i per les nostres persones majors n'hi ha tocant una plaça pública i molt central al poble, per tant creiem que estaria estupendo. De fet, en la cimera d'alcaldes que se va fer a la Diputació, una de les intervencions, bueno, hi intervenixen els alcaldes que volen, de cada grup, cadascú pues, fa les seves demandes, les seves propostes, i jo vaig intervindre en eixa cimera per tal de demanar per la unitat de respir. La unitat de respir és una ajuda que la Diputació de Castelló ja fa uns anys que va donar als pobles. Se tracta de la unitat de respir, és un centre on fan unes activitats per a persones majors. Mm-hmm. Que seria com una guarderia de crios, però per a persones majors, que a tots els pobles ne tenim, i que a més està bé per a ells i per als les persones, els fills o els familiars que estan els cuiden, vale? Entonces, nosaltres Càlig, per segon any consecutiu, ens havíem quedat fora de la subvenció, i aquest dia a la cimera jo sí que li vaig demanar al president de la Diputació que creia que, ja que la situació econòmica de la Diputació, els números eren positius, que ampliaren eixa subvenció per a tots els pobles que ho havíem demanat i que ens havíem quedat fora, que crec que eren 20 i pico els que ens havíem quedat fora. Va atendre la petició esta, i la setmana passada, l'altra, vam estar firmant ja el conveni els 24 pobles que ens vam reunir per firmar-ho. De fet, el president ho va dir, que la culpable de que era resolt. Però, bueno, per tant, un agraïment més a la Diputació per escoltar-nos, perquè la veritat és que cada vegada que han fet... Està clar que quan vas a demanar una cosa has de mirar que sigui una cosa... No sé, encara jo ells, no, que tingui un sentit. Claro, que tingui un sentit i que no sigui una barbaritat, que saps que no te puguen fer. Per tant, nosaltres, tant la unitat de respir que l'han concedida com lo de la sessió de la Càmera Agrària, perfecte, perquè és que va lligat, perquè el dia de demà tota aquesta unitat de respir, pues, que ara se farà al Centre de Cultura a partir de setembre-octubre, perquè ara agarrem justament la temporada d'estiu i és complicat, pues, pot ser traslladat ja a la Càmera Agrària el dia que sigui i qui sigui. Molt bé. Per tant, una activitat, sí, com bé has dit, prou intensa, eh? Posant sobretot el dia al municipi i ja pensant també en el futur. I mira, me va bé això perquè portem 2 anys d'esta legislatura, estem justetet, bueno, ara fa no res, entrem a la meitat, ens queden 2 anys, i potser també a nivell personal no seria bo fer una miqueta de valoració de com ha estat fins ara i de cara a la resta, també quines són les intencions. Sí, bueno, jo per part meva la veritat és que il·lusiona. Crec que tinc la mateixa il·lusió que el primer dia, hi ha pujats i baixats, com en tot, i les coses no te surten sempre el bé que voldries, però tot seria massa fàcil, no? Però sí, amb molta il·lusió, moltes intenció, moltes idees que pensàvem a llarg plaç, com això que m'ha comentat ara, que veiem que se podran materialitzar, i entonces això te ompli, i entonces t'olvides de totes les coses. Sempre hi ha actuacions de gent que a la millor, bueno, no li importa tant el poble, i però això ho olvides. Sí, bueno, que se n'alegra més de que no sortiguem, no, bé, no, la cosa. Però la nostra tasca és de que tot sortiga bé, i amb molt d'interès i molta il·lusió de dur-ho endavant i seguir estos 2 anys que mos queden. Que l'altre dia estàvem mirant en la companya, a Ruth, i
ja portem més del 80% del programa electoral complit. Déu-n'hi-do, vosaltres, la veritat és que sí. I ara hem tingut més obres que hi ha previstes i suposem que aquest any que ve serà un bon any també, perquè aquest any vam tindre que fer un ajust en els comptes de l'Ajuntament, però per l'any que ve pensem que podrem fer moltes més coses encara que enguany. Bé, doncs bé, nosaltres estarem per a seguir-ho, per anar-ho donant a conèixer, igual que avui hem fet amb tota aquesta activitat i gestió de l'Ajuntament de Càlig i com no en les seues festes patronals, que recordem l'inici, seran del 4 al 15 d'agost i està tothom invitat a participar. I nosaltres, Ernestina Borràs, alcaldessa del municipi, encantats que hagués passat per l'estudi, per explicar-ho, per compartir-ho i aprofitar per desitjar-li molt bones festes i molt bon estiu, el que queda. Moltíssimes gràcies i dir-ho una vegada més, convidar-vos a que vingueu amb nosaltres a disfrutar de les nostres festes majors. Molt bé, doncs allà estarem. Jo en sé un que no s'ho perd. Segur. Moltes gràcies. Segur.